Visitem ara una de les empreses ecològiques pionera a l'estat espanyol que està revolucionant el menjar ràpid. Es tracta d'un negoci palmesà on s'elaboren plats de peix amb certificació ecològica reconeguda. Es porten els productes arreu d'Europa i distribueixen uns 200 quilos d'aquest menjar al mes. Hamburgueses, pilotes, pizzas, tot de peix congelat, fora conservants i additius. En aquesta empresa mallorquina es fan els nous productes ecològics que arriben al mercat. La idea va sorgir per diversificar un negoci que està canviant a causa dels nous hàbits alimentaris. La longa de Palma, un dia normal, un peixetet normal, podria vendre 7, 8, 10 quixons de sardina. Ara, molt de dia, no xapant els quixons entre peixeters. Perquè la gent jove no menja sardina, perquè fa olor, perquè té espines... No és perquè no la vulgui, sinó perquè la feina que du no la vol fer. Actualment, d'aquí surt el peix per proveir residències de gent gran, hospitals i els menjadors de 40 escoles a Mallorca. A més, una orada, un bacallà o aquest lluç es convertiran en una bossa de mà o unes sabates. La pell del peix s'està enviant a uns altres països per fer carteres, bolsos, pulseres, que és una altra tendència que està sortint en el mercat. El que són les espines i el cap, el tenim per les escoles, que tenim escola, restaurant, per fer brou. I el que són les butlles s'estan macerant i se faran per fer cebo per pesca d'altura. D'aquí a poc, les tendències gastronòmiques també comptaran amb borades i llobines ecològiques. El peix ecològic serà un peix que ve de piscifactoria, el menjar és ecològic, no du medicament, no du res, i serà un peix que estarà entre l'orada comú i l'orada salvatge. La tendència alimentària evidencia el canvi que hi ha hagut en la forma de menjar peix. Segons els experts, en el futur les peixateries hauran d'oferir aquesta mena de productes si volen subsistir. No lo du Mallorca Bio.